Eixir a la mar a buscar peix espasa i capturar accidentalment tonyina roja, una espècie amenaçada i amb una regulació pesquera molt estricta a nivell internacional. És el que darrerament està passant als pescadors de palangre de superfície de Castelló. El problema radica en que les quotes pesqueres permeses són les que són i si s'excedeixen el peix no es pot comercialitzar. Les tonyines roges, per tant, han de tornar a la mar vives o mortes. Mentrestant, el peix espasa no apareix per cap lloc. Les persones ens alimentem del gran rebost de la mar des de fa milers d'anys, justament quan l'home prehistòric es va fer caçador. D'entre tots els organismes marins que serveixen d'aliment, destaquen els grans pelàgics com les tonyines per ser una important font de proteïnes. Una de les espècies preferides és la tonyina roja, un gran peix migrador que ja es pescava al Mediterrani 7.000 anys abans de Crist. Des de l'aparició de les almadraves, a final de l'edat mitjana fins a l'actualitat, els sistemes de captura han canviat molt. La pesca s'ha transformat en una activitat industrial. Inclús la tecnologia de guerra s'ha aplicat a la pesca. Radars, sonars, sistemes de navegació via satèl·lit i altres invents faciliten als pescadors la identificació i la captura d'enormes bancs de peixos. Els actuals sistemes de pesca com el palangre de superfície i el cèrcol es van introduir cap a la segona meitat del segle XX. Precisament durant els últims 30 anys, l'opressió cap a la tonyina roja ha sigut tan brutal que els organismes internacionals pesquers van haver de regular-ne la captura d'una forma dràstica amb l'adopció de vedes, talles mínimes i quotes rigoroses per embarcació. Dins d'este panorama de pesca fèrriament controlat per organismes internacionals, trobem els xicotets palangrers artesanals valencians que durant aquesta temporada de pesca s'han trobat amb un greu problema de difícil solució. Després d'assolir la quota legal de tonyines roges en uns pocs dies, han hagut de llançar per la borda centenars d'exemplars capturats de forma accidental. Sols n'agafem tonyina, tonyina i tonyina, i talla i a la mar, talla i a la mar, viva o morta. Això per un pescador és com si tingués un hort i li tirares una capa d'hormigó damunt. Per què el vols? Tota esta tonyina roja que es tira a la mar es coneix en l'argot del pescador com a descart, un rebuig ignorat, amenaçat i d'extraordinari valor comercial fruit d'una activitat pesquera calamitosa i extremadament desenvolupada. Les tonyines roges són per als pescadors castellonencs com una maledicció sorgida de la profunditat. El Nou Gregal és un pesquer del Grau de Castelló. Els germans Santa Catalina, propietaris de l'embarcació, duen més de 20 anys eixint a la mar. El pesquer, un catamarà de fibra de vidre de 7 anys, està dissenyat per a utilitzar un art anomenat palangre de superfície. Nosaltres normalment anem detrás del peix espasa, l'emperador, peix pelàgic i que és migratori. Entonces, en d'estiu ve i en hivern tirant més patxiner i febrer és quan ja no sabem el que passa en ell, però ja no n'agarrem cap. Avui el patró ha decidit pescar al sud de les Illes Columbretes, a unes 17 milles del port base. El viatge és llarg i han hagut de carregar quasi 1.000 litres de gasoil. Calculen que entre anar i tornar gastaran vora 500 litres, uns 400 euros en combustible. Mentre el patró estableix el rumb i la posició definitiva de pesca, la resta de tripulants prepara els aparells. L'objectiu principal de la jornada és el peix espasa, un dels grans pelàgics del Mediterrani i símbol del Nou Gregal.
Després d'un parell d'hores de navegació, arribem al punt triat per a calar els palangres. Este art de pesca es va instaurar al Mediterrani cap a la segona meitat del segle XX. El palangre de superfície es caracteritza perquè la línia mare, un fil sintètic de niló de longitud variable, treballa de manera paral·lela al fons. Al llarg d'esta línia es distribueixen les braçolades, amb un mal extrem encebat amb sardina o alatxa. Amb l'objectiu de mantindre el palangre en superfície, es col·loquen dos tipus de boies, els galls, que incorporen un reflector de radar i una llumeta, i altres flotadors més menuts que s'ubiquen cada 10 ams. La finalitat d'aquestes boies és evitar que la línia mare se corbe a causa de la longitud. Avui els pescadors del Nou Gregal calaran vora 1.200 ams en 13 milles de palangre, uns 21 quilòmetres. L'art sol calar-se de vesprada i es deixarà a la deriva unes 6 hores. El patró, coincidint amb els últims rajos del sol, posa rumb nord-est per a passar la nit en l'illa Grossa. Els pescadors dormiran unes poques hores abans de buscar de nou el palangre. Normalment ens dediquem el 80% de la temporada al peix espasa. Després tenim una quota de tonyina, de atún roig, i després ens dediquem a la bacora, simplement hi ha poca cosa més, perquè no n'hi ha més cosa. Més que res és el peix espasa, el que a nosaltres ens té que mantindre. I ja fa 2 o 3 anys que les captures han baixat, però a tota pastilla. I anem a unes altres modalitats, com a lo millor el palangre de fondo, que anem al besuc o a la merluza, o anem a Eivissa a pescar. Segur, nosaltres no tenim una espècie predilecta. Nosaltres anem a lo que podem. Som pescadors. L'eixida del sol sorprèn els pescadors del Nou Gregal xorrant del palangre. Uns pocs exemplars de gavina corsa ens vigilen de prop. Intentaran menjar-se alguna de les sardines que servien d'esquerda a l'arc. Metre a metre van hissant la filera d'ams. A poc d'iniciar-se l'operació, van apareixent els primers exemplars de la jornada, principalment bacoretes, peixos semblants a les tonyines però més menudes. Poc més de mitja hora és suficient perquè emergisca el primer incordi de la jornada. Una tonyina roja que ha enrotllat la línia de l'arc per la seva força i el seu ímpetu per amollar-se de l'am. Els palangrers castellonencs utilitzen el malnom de dimonis per a referir-se a les tonyines roges a causa dels conflictes que els causa pescar-les i no poder vendre-les. Tonyina roja està mal que ho digui, que ho podia tu, per exemple, però jo n'hi havia dia que ne tirava 30 i 40 a l'auia. Perquè quan venien, me sentia mal hasta a mi. Tallar i se'n tenia que anar. N'hi ha dita que diuen que les barques d'arrastre han agarrat hasta pusaes i fetes, i és veritat, perquè les tirava jo. Ja fa unes quantes setmanes que estos palangrers van canviar oficialment del seu objectiu pesquer cap als peixos espasa. Dels emperadors ni rastre, però les tonyines roges continuen picant. La tonyina roja és un dels peixos més preuats de la Mediterrània. Les seues captures també són de les més controlades a nivell internacional. Esta embarcació del Grau de Castelló, el Nou Gregal, va esgotar la quota assignada de tonyina roja en només 3 dies, vora 1.200 quilos. Però què passa a partir del moment en què continuen pescant-los? Molt senzill, es toca llançar-los per la borda, a la mar, perquè està estrictament prohibit desembarcar-los a la llotja. Què passa? Que a la Gotala ja no poden ni accidentalment ni no accidentalment, no poden de ninguna manera comercialitzar ni pescar. I se peix, com n'hi ha, calampa unes 3 espècies, s'agarra este peix que desgraciadament n'hi ha que tirar. Mort y ahí sense ninguna efectividad. Para intentar recuperar la especie y para intentar mantener una explotación comercial de la especie se han decidido una serie de medidas que pueden aparecer a una primera vista excesivas o demasiado rigurosas. Entre ellas, fundamentalmente, limitar
los canales de explotación o de comercialización del atún rojo a unas vías muy concretas y muy controladas. Yo creo que nadie puede entender el hecho de que se descarte pescado, sea atún rojo, sea anchoa o sea cualquier otra especie. Es una práctica derrochadora y teniendo en cuenta la situación en la que se encuentran nuestros mares en general, es inaceptable simplemente. Desde nuestro punto de vista, bueno, la beneficencia es una de las posibilidades que se han barajado desde las administraciones, pero desde luego no creemos que eso vaya a ser una solución, ya que consideramos que tienen que darse incentivos indirectos al pescador para que no descarte. Després de vora 6 hores xorrant i amb pocs metres de palangre per a replegar, no han aparegut els peixos espasa, objectiu principal d'esta modalitat i desig dels pescadors. Des de l'any 2002 fins a l'actualitat, el volum de captures d'esta espècie al port de Castelló ha disminuït dràsticament. De més de 100.000 quilos fa uns 10 anys, s'ha passat a poc més de 23.000 durant el 2010. Recentment, la Unió Internacional per a la Conservació de la Naturalesa, la UICN, encarregada d'elaborar la llista roja d'espècies amenaçades, ha emès una alerta internacional sobre el greu estat d'amenaça de diverses espècies de picuts com el peix espasa. Per tant, les notícies al voltant d'este gran depredador del Mediterrani comencen a ser molt preocupants. El pez espada más frecuente que se desembarca, por ejemplo, en el Mediterráneo central es un pez espada de 1 metro apenas, que es nada, es un juvenil. Y bueno, nosotros instamos a todas las autoridades y principalmente a ICCAT, que es el organismo encargado de la regulación de esta especie, a que tomen medidas lo más pronto posible y establezcan un marco de gestión para esta especie que garantice su recuperación y su explotación sostenible. Posem rumb a casa després d'una jornada fatigosa de pesca. En esta ocasió, 2 dofins mulars ens marquen el camí del port castellonenc des de la proa. Com tots els dies de feina, els pescadors del Nou Gregal creuen la bocana del port poc abans del migdia. Avui la jornada ha durat més de 24 hores pels diversos embolics que han causat les tonyines roges en la línia del palangre. En coberta, les captures donen per a pagar els jornals dels pescadors i costejar les despeses del gasoil. En total, 31 bacoretes, 7 bonitos del nord i 6 tonyines roges d'entre 30 i 40 quilos que han acabat llançades per la borda. Però realment han sigut unes captures que ja no existissin. S'han convertit en el descart de luxe d'una activitat pesquera calamitosa i extremadament desenvolupada. A partir que les captures toquen el moll, comença una altra història, una altra guerra, la del preu del peix. La Cova Julià